L'equip de govern de l'Ajuntament de Can de Bànol ha dit no a la proposta de creació d'una comissió per determinar l'ús futur de l'escola de la carretera de Gombrèn, tots i els vots favorables de tota l'oposició. Entre ells, Esquerra, qui ha liderat la proposta i qui la va fer pública abans de la sessió. Això sembla que no ha agradat gens a l'equip de govern. Cal lamentar les formes i l'ús partidista que n'han fet els republicans. En aquest sentit, ha recordat que la proposta d'Albert la recollia al seu programa electoral. Ara bé, l'alcalde va obrir la porta a arribar a un consens per trobar la finalitat última tant d'aquest equipament com del centre del carrer Coll i Bardolet. Tot i així, va advertir que es tardarà anys a poder executar el que s'acabi acordant. És un tema bàsicament de formes. No es pot fer un ús partidista d'aquests debats de consens i no es pot anar utilitzant tot el dia el ple per jugar a fer política. És a dir, el que hem de jugar tots de la millor manera possible és a construir Can de Bànol i a sumar esforços per tirar-lo endavant. Aquí sempre ens hi trobarà. En les artimanyes polítiques i en el debat de veure com desgastem uns i altres, jo, de veritat, crec que aquest ple fa molt temps que ha deixat de jugar aquesta partida. L'oposició espera que també es pugui arribar a un consens algun dia. Esquerra va lamentar el punt de vista actual de l'equip de govern. I més de la manera que s'ha estat denegada, tractant de plagi, que era una cosa, una proposta molt bona, era una proposta factible aquí al poble, era una proposta que portava un benefici al poble, i bueno, s'ha demostrat que la majoria és la que preval i ens sap greu que sigui així. No, de crear la comissió, evidentment, i que es faci aquest concurs d'idees, inclús la participació ciutadana, per treure pues, aquell conjunt d'idees que siguin més optimitzades per les instal·lacions. En el fons, ja estàvem absolutament d'acord, per això hem votat a favor, i qualsevol comissió que es pugui presentar, que realment la finalitat sigui no? Participar, compartir i consensuar, allà ens hi trobaran. Sembla que l'equip de govern seria més partidari d'adequar l'edifici del Coll i Bardolet com a alberg. Respecte al de la carretera de Gombrèn, una de les possibilitats que hi ha sobre la taula seria vendre a l'hospital, que el destinaria a residència o altres finalitats socials.